Per educar en la cultura del reciclatge s'ha de començar pels més menuts. Així ho entenen en la planta de reciclatge de Llíria, al Camp de Túria, que avui ha convocat 180 escolars de diferents comarques de l'interior. Els ensenyen com es transformen les deixalles i com ajudar el medi ambient. La planta de reciclatge de Llíria es transforma durant un dia en una ciutat infantil. Salten toda la basura, toda mezclada. La que no hemos separado en casa, la van a separar aquí. I ho fan amb màquines que, com en esta maqueta, separen el ferro, el plàstic o el vidre. Amb l'ajuda de la màgia es transforma el plàstic en una samarreta de polièster. I gràcies al joc, més de 180 alumnes de diferents comarques de l'interior aprenen la lliçó. El contenidor groc es posa en els envasos i el plàstic. I en el contenidor verd es fica el vidre. Col·laboren també para que los padres también perciban ese mensaje. Molts ja reciclen a casa. Entre el paper i cartó, en altre el plàstic, i després me'n vaig als contenedors i el tiré. I altres tenen un...